El consistori de Premià de Dalt va celebrar la passada setmana el darrer ple de l'any 2017, un ple que va destacar especialment per l'aprovació de l'inici del procés per a construir la tan esperada piscina municipal. El projecte va sortir endavant amb els vots favorables d'Esquerra Republicana de Catalunya, Partit Demòcrata i Partit Socialista, amb 3 abstencions per part del Partit Popular i la Crida i cap vot en contra. L'alcalde de Premià de Dalt, Josep Triadó, va destacar la importància d'aquest nou espai d'oci i salut i va desitjar que les 3 abstencions per part de l'oposició es convertissin en vots favorables en un futur proper. Esperem que en aquests 3 mesos podem canviar aquesta abstenció per un vot favorable, perquè veureu que qui vulgui participar aquí ja ens ha participat, però aquí també necessitem la vostra aportació. Aquest, però, no va ser l'únic punt destacat de l'ordre del dia. El consistori també va aprovar, entre d'altres, l'inici de l'expedient d'apropiació per a fer realitat els nous accessos al barri Santana des del Camí del Mig. El projecte únicament va ser rebutjat pel Partit Popular. D'altra banda, la Crida va presentar una moció que proposava organitzar una campanya antirumors que buscava la sensibilització contra el racisme i la creació d'una xarxa intercomunitària. Finalment, la proposta no va prosperar, segons explicava la regidora de Joventut, Emma Escolano, perquè fa anys ja es va aprovar una moció d'aquest tipus i des de diferents departaments ja es treballa en aquest sentit. Per tant, no he acabat d'entendre massa que ara precisament en aquest moment presenteu una moció sobre l'antirumors quan ho havíem parlat, que ho estem treballant ja des de fa un temps i ja tenim una sèrie de pautes donades, el que encara no l'hem implantat perquè estem treballant precisament amb el Pla Jove i ho implantarem tot de cop, no? O intentarem implantar potser les coses més urgents abans, a mesura que es vagin acabant de treballar i tancar. Al tram final de la sessió, el regidor d'Hisenda, Alejandro Costa, va donar compte de l'informe d'avaluació del compliment dels objectius de l'any, un repàs del qual va destacar la bona salut de l'economia de Premià de Dalt, que ha tornat a créixer notablement en el 2017. La llei d'estabilitat pressupostària s'ha emès informes d'intervenció i es valida, com ja ve sent habitual també, que complim tant l'objectiu d'estabilitat com de deute públic. Un ple que, com ha succeït durant tot l'any, va tornar a confirmar el bon estat de salut financer que travessa Premià de Dalt.